Bueno, ara vaig a fer una... Esta és així un poc més de les que es contaven, així a voltes en el racó del foc, les nostres avantpassats, els xiquets o xiquetes mos contaven algun sussuit d'estos que jo ja n'he referit en algun altre moment en esta replega de manifestacions. I és que sobre la falaguera, que ja sabem que és una herba, però ja gran, que es fa prou gran, i que creix en alguns punts determinats. No és molt corrent, però està en alguns punts. I eixa herba, diguem, se li han atribuït des d'antic uns poders màgics per la circumstància que està relacionada en el solstici del canvi de la primavera a l'estiu, en eixa transició. I, bueno, jo ja escoltava, no solament en este relat més, diguem, més concret, però ja escoltava, en el castell de Biar, en la part d'Umbrienca, ahí n'hi ha una mata de falaguera, que en la nit, vespre de Sant Joan, florix, grana i asseca. Eixa nit. Fa tot el procés. Es veu que eixa herba té eixa qualitat.